Bé, aquí tenim una base de dades per exemple, d'una immobiliària en la qual tenen diversos venedors, estan venent diversos tipus de locals, en lloguer, fan operacions de venda i els locals o el que es venga estan en diferents províncies. Tenim aquí una dada de la superfície del local, el preu de venda, la data de venda, el venedor, i esta base de dades que us la deixo ocupa moltíssim, seria tot el llistat de tot l'any, i ara això pot servir per a una empresa per saber coses, cal processar aquestes dades. Aleshores, ara el que farem serà utilitzar una cosa que es diu, aquí a dades, que es diu taula dinàmica. Aquí, taula dinàmica, em pregunta si creem un full nou, li diem que sí. Abans d'això, us vull ensenyar aquí baix aquest botó que diu Explora. El botó d'Explora ja em dona també idees de com utilitzar les dades. L'assistent ja m'ajuda i ja me dona idees de coses que podria fer. Jo podria utilitzar, per exemple, agafar aquesta taula dinàmica, aquí hi ha diverses idees que em proposa, fer gràfics, fer coses. Per exemple, podria estar bé tindre aquesta taula dinàmica, esta em podria agradar, simplement clicaria i jo podria tindre la mitjana dels preus de venda en funció del tipus de local. Aleshores, si m'agrada, li dic insereix, la crearia en un full nou i ara tindria el full que tinc la base de dades. Este full li puc posar de nom, li posarem base de dades, que són les dades que jo tinc, i en aquesta primera taula dinàmica ja m'ha fet una primera cosa que m'ha fet la mitjana del preu en funció del tipus de local. La mobiliària han venut, em poden preguntar, els locals a quin preu estan? Doncs mira, aquí tinc un preu que és la mitjana. Però si me pregunten, quin és el preu del local més car que heu venut? Doncs podria posar aquí i demanar-li per màxims. O el més barat, si un busca algo d'ocasió, doncs aquí tenim els preus més barats. La mitjana, podem dir, esclar, fem la mitjana, doncs el preu mitjà seria aquest. Aquesta seria una manera que ja es veu bastant intuïtiu, però tornem a la base de dades i ho farem ara sense l'assistent. Sense l'assistent, torno aquí, vaig aquí, aquí clico a qualsevol punt, dic taula dinàmica, li dic en un full nou, ara em farà una altra taula dinàmica, ara el segon. I aquí tindrem les files amb les dades. Per exemple, a les files, si anem a intentar fer el mateix que abans, doncs el tipus de local, i els valors podríem posar la superfície, preu de venda. Anem a posar, que sí que com l'anterior que ens ha fet l'assistent, que vull saber el preu de venda. Doncs el preu de venda m'ha fet ara la suma de totes les operacions venudes, o sigui, de tot el que s'ha venut, però jo si vull saber el preu mitjà, doncs la mitja dels preus de venda de cada tipus de local, el màxim que s'ha pagat, etc. Aquí tornem a la base de dades, preu de venda dels locals, doncs aquí el pàrquing aquest valia 291 metres, però això sortia tan car, i tenim aquí el preu de venda. Anem a suposar que jo ara vull un altre tipus de dada, que vulga, en l'altra taula dinàmica anem a crear-ne una altra, que jo vulga comparar els venedors, a veure quin venedor m'ha treballat millor. Aleshores tornarien aquí a dades, taula dinàmica, crearia una altra taula dinàmica en la qual aquí podria posar els venedors, aquí a les files podria posar el venedor i aquí podria posar, preguntar-li per el preu de venda, per exemple. El preu de venda, la suma de totes les vendes que ha fet cada venedor. Aleshores, jo analitzant aquestes dades ja veig que Carmen ha venut 201 milions d'euros en locals i Pedro ha venut 223. Lluïsa, doncs estos són els que passen de 200 i el que menys ha venut ha sigut Joaquín. Aleshores, en això tinc la suma,
però potser voldria saber les operacions que han fet. De, a veure, anem a fer-ho més just, anem a canviar els valors i anem a afegir per el que em compte, bueno, aquí el venedor, que em compte quantes operacions han fet. Este de comptar, que em compte les operacions. Comptar, i em surt que Carmen ha fet 170 operacions i Joaquín pues, és el que menys operacions ha pogut tancar en 138. Doncs, clar, per al control d'una empresa, pues, això és molt útil. I aquí tenim, fem una graella, podria comptar el venedor, podria dir a veure què ha fet l'operació més gorda, la més gran, el que ha fet el màxim, però tinc que posar el valor de del preu de venda. De dir, a veure, el preu de venda aquí m'ha fet l'operació més gran. Pues, aquestes són les operacions més grans. Jesús o Lluïsa, i Joaquín també n'ha fet una d'important. O sigui que aquests tres són els que han fet operacions més grans. Bueno, per aquí tenim una manera de gestionar amb una base de dades utilitzant taules dinàmiques. En aquesta tenim, si vull saber el lloguer o, per exemple, una última, podria posar aquí en la taula dinàmica, a veure, que em compare, antes de quedar-ne un interval vàlid, clico aquí dintre, dades, taula dinàmica, full nou, i ara li podria posar aquí a les files que m'agafa el tipus de local i a les columnes, tornem a la base de dades, que vull saber el tipus de local, no, l'operació, que em compare l'operació, aquí, tanco, a files afegeix, tindré que posar l'operació, si és venda o lloguer, i a les columnes, aquí, afegiria pues, el preu de venda. Un segon, que aquí no era els valors, preu de venda, i així tindríem la suma de les operacions. Ja han tingut més cosa, més volum en lloguer que en venda. Això seria la suma, podria posar el valor màxim, valor mínim, i amb això tindria una base de dades gestionada amb taules dinàmiques. Aquestes taules podria posar-les diversos noms, però clar, aquí hem processat milers de dades gairebé de forma instantània. Pues bueno, pues a veure si vos surt. Vos deixaré esta base de dades gegantina, la deixaré perquè la poguéssiu gestionar en taules dinàmiques. Moltes gràcies.